Hola, bon vespre. Vent, pluja i temporal marítim han marcat la jornada climatològica durant tot el dia de Nadal. Eivissa i Formentera estaven incomunicades per mar. El port de Ciutadella està tancat pel temporal i a Mallorca s'han extremat les precaucions al dic de l'oest de Palma. Totes les illes es troben en alerta groga per fort vent que ha superat els 80 km per hora. I a Eivissa, el foc ha obligat a una família sencera a desallotjar el seu habitatge. 5 persones d'una mateixa família, entre ells un menut de 2 anys, han estat traslladats aquest matí a l'Hospital de Can Misses d'Eivissa per inhalació de fum. La família estava dormint a casa seva quan s'ha iniciat un foc al saló de l'habitatge. L'origen del foc podria ser una espelma que es va deixar encesa. La Guàrdia Civil reiniciarà demà la recerca de Malena Ortiz, que fa 23 dies que va desaparèixer a Sant Ferrer. Els investigadors no descarten cap hipòtesi, però es planteja la possibilitat de que no hagi desaparegut voluntàriament. Els restaurants que han obert avui les portes s'han fet el seu agost particular en ple dia de Nadal, que és sinònim de dinars familiars i de regals. A primera hora del matí, els més petits de la casa han pogut gaudir dels regals del Pare Noel. El discurs pronunciat ahir vespre pel rei Joan Carles ha rebut valoracions positives dels dos grans partits polítics, PP i PSOE, mentre Artur Mas ha deixat clar que les aspiracions de Catalunya a l'autogovern no són noves. El monarca va demanar en el seu tradicional discurs nadalenc una Espanya justa i unida dins la seva diversitat. Està considerat un dels grans genis de l'art contemporani i es va deixar fa 30 anys. Joan Miró va morir el 25 de desembre de 1983 a Palma, on va viure els darrers anys de la seva vida, però va deixar un valuós llegat artístic a la capital mallorquina. L'art de Miró, encara ara, 30 anys després de la seva mort, no deixa indiferent a ningú. Les principals veus de la movida madrilenya dels anys 80. Avui ha mort a Madrid, als 52 anys, Germán Copini, cantant de Siniestro Total i de Golpes Bajos, grup amb el qui va fer molt popular una cançó, Malos Tiempos, per la lírica. El temps d'esports, bon vespre. Rafael Nadal ha partit avui de Mallorca amb una intenció molt clara, intentar tornar amb el títol de campió de l'Obert d'Austràlia. Abans de lluitar per aquest repte, el manacorí encetarà la nova temporada passat demà, el torneig d'estivició d'Abu Dhabi. A partir de dilluns, que ve, participarà l'Obert de Qatar, a Doha. I després, ja sí que tocarà centrar-se en Austràlia. El tenista balear està físicament al 100% i confia en poder oferir la seva millor versió a Melbourne. El Barça han reaccionat aviat, no volen problemes amb Messi. I el vicepresident esportiu del club ha assegurat que l'argentí serà el futbolista millor pagat del món. I el futbol de Canostra ha estat amb Miquel Bestart. El president de la Federació Balear ha passat un any 2013 molt difícil a causa d'una malaltia. Ara està recuperat i amb més il·lusió que mai. Després l'escoltareu.